Avui, per primera vegada, celebrem el Dia de la Mediterrània. És el moment de fer homenatge a un ecosistema que volem preservar. Volem posar en valor el mosaic d'identitats i el llegat històric que fan únic aquest territori. Celebrem la Mediterrània i els nostres vincles amb ella. Catalunya ha tingut, des dels seus orígens, una clara visió internacional i la Mediterrània és el bressol de la nostra acció exterior. Ara, des del govern, volem reforçar la nostra influència amb l'estratègia mediterrània de Catalunya i, sobretot, aportar una nova visió del projecte Mediterrània Europa. La data per celebrar el Dia de la Mediterrània, el 28 de novembre, s'ha escollit per recordar l'inici del procés de Barcelona, ara fa 26 anys. Volem recuperar aquest esperit i reivindicar Barcelona com a capital mediterrània i Catalunya com a node estratègic i geoestratègic transformador. Volem reforçar el nostre paper com a hub mediterrani i com a motor econòmic del sud d'Europa. Volem afavorir la reactivació social, econòmica i del coneixement a les dues ribes. Catalunya és el hub logístic intermodal més gran del sud d'Europa. Comptem amb dos grans ports, trens d'alta velocitat, un aeroport internacional i autopistes connectades amb Europa. Ens cal, però, dotar-nos de dues infraestructures imprescindibles: el 5G i el corredor mediterrani. És urgent fer-la realitat. Per transformar la Mediterrània, Catalunya hi té molt a dir. Volem caminar cap a un model més just i més pròsper. Per la nostra història compartida i pel potencial de futur que tenim, celebrem la Mediterrània.